El monstre de Frankenstein. Bé, si se n'haveu adonat compte, he dit el monstre de Frankenstein, perquè és aquest, el doctor Víctor Frankenstein, el que li dona nom al llibre de Frankenstein. El monstre no arriba mai a tindre un nom. És per això que no acaba de ser humà. Víctor Frankenstein va fer el que jo vaig intentar fer una vegada amb la llet amb xocolata, que és aplicar la regla de 3 de que si una vaca menja herba i dona llet, si en comptes de menjar herba i li donem xocolata, traurà llet amb xocolata ja feta. Víctor Frankenstein el que va voler fer és que quan es va morir sa mare es va apenar molt i ell el que volia era trobar una fórmula per a tornar a les persones mortes a la vida. I amb un poquet de lògica, va aplicar lògica i va dir, bé, si el cos humà és el que al final es degrada i es fa vell i per això morim, el que faré és traure el cervell, conservar-lo com si foren pimentons i després el posaré dins d'un cos que muntaré de peces de les millors persones que puga trobar. I així crear una espècie de, anem a dir, recipient, no? Un cos que era un recipient per a aquest cervell. Quan el posa dins, també va llegir sobre que el cos funciona amb impulsos elèctrics i va dir, pues, li donarem un poc d'electricitat, en aquella època no hi havia electricitat com hi ha ara, i el que faré serà fer que el cos torni a funcionar amb l'electricitat. Per això posa un parallamps en el seu castell que amb uns cables els enganxa al monstre per a donar-li vida. Quan li dona vida, el nostre amic el monstre, clar, veu que és molt lleig, que és molt fastigós, que la gent el rebutjarà i s'escapa deixant a Víctor Frankenstein sol. Però el monstre no acaba de trobar el seu lloc, perquè el seu cos és tan deforme i és tan lleig que tot el món li fuig. El pobre monstre no tornarà mai a ser una persona normal i corrent i serà rebutjat per totes les persones que se troba al camí. Inclús el mateix Víctor Frankenstein acorda amb el monstre el crear un altre monstre que servisca com a parella per a ell i per a poder viure junts. Però això mai arribarà a passar, perquè el doctor Víctor Frankenstein té por de crear un altre monstre. Per tant, el pobre monstre, que mai tindrà nom, encara que tots el coneguem com a Frankenstein, però no és Frankenstein. Frankenstein és el doctor, el que el crea, el seu creador. El pobre monstre es quedarà sol i, malauradament, morirà sol.